L'adjudicatari de les obres i propietari dels terrenys del futur polígon industrial de Llongafollia, Incasòl, vol anar per feina a urbanitzar-lo. Serà una inversió ja pressupostada per la Generalitat d'1.842.000 euros en un projecte que pretén afavorir el desenvolupament industrial d'aquesta zona a benefici no només de Sant Feliu de Pallerols, sinó de tota la comarca. Hi ha una demanda de les empreses locals històrica de fa molt d'anys i, bueno, i ara sembla ser doncs, que a part de les empreses locals, amb 36.000 metres, doncs, podrà venir inclús alguna empresa de la Garrotxa. Vull dir, per nosaltres és molt important això. Les empreses que vulguin executar l'obra es podran presentar la licitació fins al 23 de gener. Els treballs s'adjudicaran entre el primer i el segon trimestre. Aquests tindran una durada de màxim 18 mesos. Per tant, si fem números, el polígon de Llongafollia seria una realitat en un termini màxim de 2 anys. Els pròxims passos doncs, és que ara es construeix en 1 any i 6 mesos, però paral·lelament ens consta que paral·lelament si hi ha alguna empresa que vol començar la construcció, doncs també podria començar. Si hi ha una empresa doncs, que per terminis necessita instal·lar-se, podria començar a construir paral·lelament a l'urbanització. I és que a l'Ajuntament li consta que ja hi ha diverses empreses que han manifestat la voluntat d'instal·lar-se en aquests terrenys. Es tracta d'un projecte en el qual tant l'equip de govern actual com l'anterior hi han volcat molts esforços. Ara tira definitivament endavant. La veritat que amb molta alegria, perquè ha sigut un procés llarg, de constants reunions amb l'Incasòl, perquè bé, l'Incasòl posava certes traves doncs, perquè es desenvolupés un polígon aquí a Sant Feliu i bueno, després, diguem, després de moltes reunions els van fer veure que era importantíssim per la Garrotxa doncs, que es desenvolupés el polígon i per sort ha tirat endavant i ara ja ho tenim al peu això. Seran 36.000 metres quadrats urbanitzats que serviran per desenvolupar l'activitat industrial en una zona que fins ara estava inutilitzada.